Molt bona tarda a totes les que sou aquí, però especialment tota la gent que avui és a les places de diferents pobles, de diferents barris, a la gent que ens acompanyava a les portes d'una ciutadella inusualment i estranyament blindada. I és cert, la senyora presidenta anava a fer al·lusió que nosaltres avui havíem preparat una intervenció en la que interveníem les 10 diputades de la CUP, una intervenció absolutament coral i que a més havíem previst en diferents idiomes, perquè enteníem que el plenari d'avui justament és un plenari que està sent televisat i retransmès arreu del món. Hi ha milions de persones que estan pendents del que està passant avui en aquesta cambra. Havíem fet o pensat una intervenció per ser llegida al món, un món que sabem que és divers, un món on sabem que hi ha fortíssimes desigualtats, un món que té estats que defensen els drets humans i d'altres que són exponents justament del contrari, un món on mor gent de gana cada dia, un món de guerres, però també un món de resistències, un món que, malgrat tot això, segueix el que està passant en aquest petit racó de la riba de la Mediterrània. I aquesta era la intervenció que ens venia de gust fer, una intervenció que prosseguia el que enteníem que havia de ser la proclamació solemne de la República Catalana, perquè creiem que avui tocava exactament fer això, proclamar solemnament la República Catalana, i potser hem perdut una ocasió, i diem potser, perquè creiem que l'únic instrument eficaç dels drets civils i polítics d'aquest país és la República Catalana. I creiem que l'únic mitjà de negociació possible amb l'Estat espanyol és la República Catalana. Nosaltres volíem fer referència i farem referència a que la proclamació de la República Catalana entronca directament amb la legitimitat d'aquella república que els feixistes ens van prendre, aquella segona república que va ser bandera de drets i de llibertats. Nosaltres teníem ganes d'explicar al món que la Constitució del 1978, aquesta estranyíssima Constitució espanyola, l'única en el context europeu que es proclama i es sanciona en un context de violència de l'extrema dreta i que ja no hi ha ni tan sols un 20% de la població viva que hagi tingut possibilitat de votar. Teníem ganes d'explicar aquest estranyíssim tribunal constitucional que, lluny de fer el que fan altres tribunals constitucionals en altres parts del món, fa sempre una lectura estreta i poc harmonitzada dels drets individuals i col·lectius. Nosaltres haguéssim volgut explicar al món que ens hagués encantat poder fer un referèndum com el que es va fer al Quebec o a Escòcia, però que, en canvi, hem hagut de fer un referèndum sota ocupació policial i militar. Nosaltres creiem que la república és una expressió d'autotutela de drets. En un moment hem vist on cal com mai llum sobre la foscor, on cal com mai que recuperem drets i respecte a la llibertat de premsa, que necessitem com mai que s'acabi amb la censura als nostres carrers, que necessitem com mai que es deixin d'assaltar institucions, que s'amenacin càrrecs electes, que es vulnerin de forma massiva drets civils, que no pot ser que hi hagi més de 900 persones ferides per demanar poder votar. Una república que sabem que, a més, està sent assetjada no ja per un estat i per tots els seus poders, sinó per una extrema dreta que en els darrers dies s'ha vist desbocada i impuna als carrers. Ho hem vist als carrers de Barcelona, però també ho hem vist als carrers de Palma i especialment ahir, i amb molt dolor, a la ciutat de València. Una abraçada enorme a totes les companyes que ahir van sostenir el combat de la dignitat contra la violència desfermada de l'extrema dreta. A Europa li podem oferir això. Aquesta és la humil aportació que podem fer a Europa. Una república que es construeixi amb recuperació de drets civils i polítics. Una república que es construeixi perquè tothom hi càpiga, però no l'odi, no la por, no la xenofòbia. Una república refugi, una república que sigui espai d'acollida, una república contra el racisme, contra l'exclusió social, contra la guerra. Una república internacionalista, també,
perquè som independentistes sense fronteres i perquè volem reforçar els nostres llaços amb els pobles de l'Estat i perquè tenim i mantindrem llaços d'amistat i familiars arreu de l'Estat. Una república que és un procés democratitzador en si mateix, perquè des de l'exercici del dret a l'autodeterminació s'avança en fer possible altres exercicis de drets polítics, culturals, econòmics i socials. Però aquesta proclamació solemne de la república segurament no ha arribat com voldríem i ho hem sabut poca estona abans d'iniciar el ple i per això hem hagut d'improvisar aquesta altra intervenció. I ho fem perquè no podem callar davant aquests efectes suspensius d'aquesta proclamació de resultats. I ho fem perquè nosaltres no som un actor principal en la història d'aquest país. Ho és la gent. I hem arribat aquí gràcies i de la mà de la gent. De molta gent que s'ha decidit a construir un nou país. De la gent que ha posat el cos davant de pràctiques feixistitzants i de la violència a la persecució de l'Estat. La gent que ha demostrat que pot omplir places dels càrrecs electes que han desobeït les amenaces de la judicatura espanyola. De tota aquesta gent que s'ha decidit a plantar cara a aquest Estat autoritari. Davant d'això, davant de tota aquesta gent que ha pres consciència que la via de la consecució de les llibertats és la via de la desobediència a l'autoritarisme de l'Estat espanyol, nosaltres no podem suspendre els efectes de res. De fet, es diu que se suspenen els efectes perquè ens n'anem a la mediació i a la negociació. Negociació i mediació amb qui? Amb un Estat espanyol que segueix amenaçant-nos i perseguint-nos, un Estat espanyol que desplega sense vergonya forces policials i militars arreu del territori, que fa servir tècniques del terror, que permet i atia l'acció de l'extrema dreta als carrers, aquest Estat espanyol que ens nega drets civils i polítics bàsics i fonamentals. A nosaltres ens agradaria, ens encantaria parlar de mediació i de diàleg, perquè ens agradaria i ens encantaria pensar que l'Estat espanyol deixa, abandona aquesta línia d'amenaces, de suspensions i de judicialització d'un conflicte que és democràtic. Ens encantaria poder abordar aquest conflicte democràtic des d'un marc real i sincer de mediació, en absència de violència, reconeixent els resultats de l'1 d'octubre, entre iguals, que vol dir entre dos actors que cadascun d'ells tenen un respecte escrupolós als drets civils i polítics, també el dret a l'autodeterminació. I és que nosaltres ens mantenim fermes en aquest objectiu i determinades, i no venim aquí a fer gala de la moral de la derrota, al contrari. Ens reafirmem amb la voluntat de trencar el cadenat del 78, de fer efectiu el resultat de l'1 d'octubre, perquè volem caminar cap a un sistema econòmic, institucional, de drets i de llibertats que no sigui hereu del franquisme, un sistema que deixi d'amnistiar a torturadors. Nosaltres volem seguir caminant cap a un alliberament de classe i de gènere. No volem ser meres peces en un tauler de joc on les nostres vides només compten si no són viscudes en plenitud. Nosaltres no ens volem sotmeses, ens volem lliures i organitzades. Nosaltres hem vingut a fer una república, oberta al món, i sobretot aquelles persones que estan en cerca de refugi. Nosaltres hem vingut a construir una república que potser els hi fa por als poderosos, però que en canvi alberga esperances amb moltíssima gent senzilla d'aquest país. Nosaltres hem vingut a fer una república on pa, sostre i treball siguin drets fonamentals per tothom. Nosaltres hem vingut a fer una república feminista perquè és l'única resposta a la igualtat en la diversitat. Nosaltres volem una república que dibuixi un nou mapa de relacions internacionals que no s'escriguin des del poder i des dels diners, sinó des de l'aliança fraternal amb pobles i resistències. Una república on hi càpiga tothom, però on l'odi, la xenofòbia i el racisme no hi tinguin cabuda. Ni nosaltres ni molta gent no hi pensem renunciar. Avui no hi ha cap derrota que valgui. Avui iniciem una nova etapa de lluita, perquè avui ja no podem suspendre els efectes de la voluntat de més de 2 milions de persones. Les diputades d'aquest Parlament estem cridades a defensar la República i ho farem
de cara al món, obertes al món i sobretot, al costat d'aquelles persones que porten un món nou als seus cors. Serà al costat d'elles que seguirem lluitant per la República. Visca!